Una setmana més al Davall Avall. Avui parlem de Sant Joan de les Abadesses. Per això hem convidat el seu alcalde, Ramon Roquer. Molt benvingut. Gràcies a vosaltres. Molt bé. El tema d'aquests dies, podríem dir, d'aquestes setmanes en conjunt a Sant Joan de les Abadesses són les obres que s'estan fent a la Vila Vella. Ara mateix, imminentment, començaran també a la plaça de l'Abadia i la plaça de l'Abadessa. A partir de quin dia i què es va a canviar en aquests entorns? Bueno, de fet, ja han començat les obres en aquesta última part, no, de poble, que de fet seria una actuació, l'última que ha començat, bàsicament perquè, tot i que havíem previst començar-les més en paral·lel ja el mes de juny, juliol, agost, sí que és veritat que després de parlar amb veïns i també amb l'empresa i poder organitzar-ho diferent, ens vam centrar sobretot a l'estiu amb les obres del passeig i els quatre jardins, i després, ara ja sí, passada la festa major, entrant més a la tardor-hivern, ja estenem l'obra en tot aquest espai que comentaves, davant de l'Abadia, plaça de l'Abadia, plaça Abadès Emma. De fet, ens centrem en un tram de carrer, perquè en un tram i no en diguem, en la totalitat de l'actuació, que de fet aquesta arriba fins al pont de la Plana, bàsicament perquè hem d'anar trobant solucions, sobretot a les entrades i sortides de veïns de l'àmbit de la Vila Vella, potser no tant, però sí de la Plana, del Molí Petit, etc. No? Mm-hmm. Són unes obres que per les seves dimensions i superfície afecten a molts veïns, i abans de, diguem, d'avançar-les, hem de pensar, organitzar i solucionar molts problemes derivats de fer-les. No? Ja sigui l'accés no només a l'habitatge de les persones, sinó també quan hi ha activitats econòmiques, com els clients d'aquell comerç hi arriben, i per tant hem de mirar com minimitzar l'impacte d'aquestes on es fan, però bueno, finalment també respecte al propi poble, perquè no deixa que moltes persones han hagut de canviar una mica les seves dinàmiques, no?, degut a les obres. En tot cas, sí que hem de dir que en aquestes alçades les obres que havíem de fer vinculades al programa d'U5000, que era aquest programa de fons europeus que ens va resoldre favorablement subvencionant el 85% d'actuacions vinculades a la millora urbana, bàsicament en projectes sobretot vinculats a la pacificació també del trànsit, per tant, temes de mobilitat sostenible, etc. Aquest projecte anava vinculat a unes millores a la plaça Clavé, a unes millores, em refereixo, millora urbana, projectes de reurbanització. Vila Vella, passeig, quatre jardins i tot aquest vial que dèiem, no?, de davant de l'Abadia, plaça Abadès Emma, fins al pont de la Plana. El que sí s'ha de dir és que totes aquestes actuacions estan totes en marxa, i totes, de fet, estan d'alguna manera convivint amb els veïns i veïnes. No són les típiques obres que et trobes totalment tancades i ballades i per tant, opaques. Bé, jo crec que això és d'agrair, en part, perquè és veritat que moltes vegades circulem o passem per espais on estan obres, no? I això potser ho facilita, tot i que també suposa un risc. En tot cas, més o menys, tothom va veient com es van fent aquestes obres, com van avançant. Des de l'Ajuntament intentem avançar-nos amb possibles problemes, a vegades talls d'aigua, perquè també estem millorant la xarxa d'aigua, estem canviant els collarins, estem canviant escomeses, estem fent col·lectors, estem millorant la tripa dels carrers, que de fet és el que jo sempre dic, finalment el paviment pot ser d'una manera, pot ser d'una altra, però el que és important de quan es reurbanitza un espai són els serveis, és la caixa, és aquella caixa que ens ha de durar i aquell servei que ens han de durar dècades, no? Per tant, jo crec que també és una oportunitat per revisar aquests serveis, per arreglar-los, actualitzar-los i, finalment, doncs, allò que més veiem tots, que és aquell paviment, no?, que ens donarà una imatge diferent d'aquell espai. Aquest sector en concret, el que demana també per a la mobilitat dels veïns durant aquest termini, ja em diré quantes setmanes, és habilitar un sistema de pas alternatiu amb semàfors entre el carrer i la plaça Major. Sí, de fet, aquest semàfor ens permet de moment d'entrar i sortir, en aquest àmbit que et comentava, de Vila Vella, Plana, Molí Petit. Més complicat és l'entrada i sortida dels veïns pròpiament afectats directament per les obres. Aquests sí que és veritat que competeixen el doble, primer perquè tenen l'obra davant, després perquè evidentment no poden arribar amb cotxe i tenen dificultats per arribar-hi a peu, però tot i així aquesta està garantida. Però bé, en tot cas, sí, de moment anem buscant aquest pas alternatiu per entrar i sortir. També, sembla que abans en parlàvem, també hi ha el tema com les escombraries, la recollida que s'ha de fer.
el camión és gran, com podem seguir fent el porta-a-porta. Això és un tema que hem vingut treballant amb l'empresa, el Consell Comarcal. Jo crec que a poc a poc hem anat trobant solucions per conviure tots plegats entre les obres i bé el dia a dia del poble i de les seves dinàmiques i de la gent. I estic content fins avui perquè les obres van avançant i la veritat és que la col·laboració dels veïns i veïnes és màxima. Sempre hi ha el veí que evidentment no comparteix o que l'afecta més o que pot estar més enfadat. Intentem, en aquests casos puntuals, mirar com podem buscar solucions, però sí que en termes generals he de dir que tothom està col·laborat moltíssim i les queixes directes o les queixes preocupants realment són petites, i això és d'agrair. I, per tant, espero que així seguim fins al final. M'ha parlat tangencialment de la xarxa d'aigua. Ara estan a punt també de portar a terme un projecte bastant costós i important. En què consistirà o en què consisteixen les diferents parts? De fet, nosaltres fa molt de temps que volem, i de fet veníem, diguem, conceptualment venia molt vinculat al tema de la sequera i la necessitat que la xarxa d'aigua fos més eficient, eficient en tots els sentits, és a dir, que evitem pèrdues, canviem canalitzacions en desús, però a la vegada també la digitalització de la xarxa que et permet millor eficiència. En tot cas, per explicar-ho bé, nosaltres, com que fa temps que veníem treballant-hi, tenim bàsicament ara mateix sobre la taula tres projectes, perquè ens entenguem. Un és important, que és el canvi d'un col·lector important, que és de la captació, que per tant és un col·lector en alta, que va des del brollador fins al dipòsit. Aquest és un col·lector molt antic, és un col·lector que, evidentment, per la seva antiguitat, donem per descomptat que té moltíssimes pèrdues. És un col·lector que també és de fibrociment i, per tant, és un col·lector que ens pot portar molts problemes. I nosaltres, a dia d'avui, ja tenim el finançament del 100% per canviar aquest col·lector i, de fet, en poques setmanes començarem el procés de licitació per canviar aquest col·lector. Per altra banda, tenim dos projectes en baixa, per tant, vol dir l'aigua que va des de dipòsit fins als habitatges. En aquest cas, tenim dos projectes. Un que se centra, bàsicament, en la digitalització de la xarxa, que vol dir acabar de canviar tots els comptadors perquè tots siguin digitals. Això vol dir que podrem fer lectures en temps real. Ens permetrà evitar pèrdues que hi puguin haver en domicilis degut a avaries, degut a fuites. Aquest projecte s'enfila a uns 150.000 euros i, de fet, en les properes setmanes també començarem la licitació perquè també tenim ja el 100% del seu finançament. I llavors tenim un altre projecte. Abans del tercer, sobre el primer m'ha dit el cost d'aquest segon, del primer no me l'ha dit, també m'ha dit que estava finançat al 100%. Són 600.000 euros. I ens ve finançat el 50% per l'ACA i l'altre 50% per l'anterior Departament d'Acció Climàtica. 600 euros aquest primer projecte que ens parlava. Col·lector en alta. El segon, t'he dit, uns 150.000 euros. I aquest tercer són uns 400.000 euros. Aquest és per atacar bàsicament la xarxa en baixa. Estem parlant de canvi de canonades que sabem que són molt velles o que no tenen diàmetres adequats. Estem parlant de sistemes per detectar fuites. Estem parlant d'actuacions directes a la xarxa perquè aquesta sigui més eficient, per tant, perquè evitem pèrdues i tinguem en el conjunt de la xarxa una xarxa, diguem, una xarxa que nosaltres la puguem acabar coneixent més, precisament per poder també planificar millor la millora d'aquesta xarxa. Són tres projectes, els tres dedicats al servei bàsic de l'aigua, que crec que una vegada executats, realment la millora en tota la xarxa serà important. Quant de temps fins a acabar l'últim? T'he parlat que tenim dos projectes que estan en processos de licitació, en canvi el tercer tenim uns 300.000 euros de finançament, ens en falten uns 100.000, esperem aquests 100.000 acabar-los de trobar durant el 25 i, per tant, home, jo confio que deixem executat el projecte durant el 25. Per tant, són tres projectes que els tres han de ser una realitat abans d'acabar el 25. Una altra qüestió, la xarxa de vies verdes, cada cop més desplegada a la comarca, cada cop més utilitzada pels propis veïns, a part dels visitants, per anar a peu o amb bicicleta. A Sant Joan de les Abadesses hi ha apostat, és un dels tractors d'aquests trams. Acabem d'assistir a la inauguració, com aquell qui diu, fa 4 dies, del tram interurbà entre Llanars i Vilallonga. A Llanars encara queda un tram urbà, ens explicava la setmana passada el seu alcalde. Vostès també han d'emprendre una connexió urbana. En quin tram estem parlant? Sí,
Bàsicament podem parlar d'ara de dos traçats, bueno, diguem, de dos trams importants. Un d'aquest que apuntes, que és la connexió de les diferents vies verdes en trama urbana. Aquí nosaltres tenim un projecte d'uns 600.000 euros, entre 6 i 800.000 euros, que hem de passar a redactar el projecte, per això no te sé encara definir molt bé l'import, però sí que puc dir que tenim el 100% del finançament a través de fons europeus i a través d'una subvenció també d'Acció Climàtica. Bàsicament a Sant Joan tenim tres vies que ens venen doncs, per tres punts diferents, les que ens baixa de la vall de Camprodon i ens arriba a la Coromina, tenim la ruta del ferro i el carbó que ens arriba de Ripoll a Sant Joan i tenim la via verda que estem treballant per connectar-nos amb la Garrotxa via Vall de Bianya. Per tant, es tracta de millorar aquells espais, aquells punts on es connecten en l'àmbit urbà, aquestes tres vies verdes. Són actuacions importants, perquè a la pràctica no és que avui no puguis anar, si arribes des de Sant Igós, no puguis anar fins a la Coromina a buscar l'altra via verda. No? Però sí que és veritat que ara aquests espais que nosaltres utilitzem habitualment els podrem condicionar, els podrem millorar. I per tant, a Sant Joan, per exemple, tenim el camí ral, que és molt utilitzat per connectar la via verda que ens baixa de la vall de Camprodon per pujar des de l'estació fins a la ruta del ferro, doncs podrem millorar tot aquest camí ral. No? Per tant, són actuacions que jo crec que seran molt ben valorades i també posarem un punt d'ordre en quant a la connexió urbana de les vies verdes. I després l'altre projecte important és aquest que ens ha d'enllaçar des del municipi fins al pont del Planàs, per connectar amb aquesta via verda que ja s'ha fet des del Planàs a la Vall de Bianya, que de fet no s'ha inaugurat, però jo crec que algun acte o d'inauguració d'obertura està previst en els propers mesos o setmanes. Aquest primer tram és un projecte d'un cost important, d'uns 2.600.000 euros, dels quals una part molt important venen de fons europeus a través d'un programa que es diu Planes, del Consorci de les Vies Verdes. Una part important la pagarà Diputació de Girona i l'altra part ens la partim entre l'Ajuntament de Vall de Bianya, l'Ajuntament de Sant Joan i el Consell Comarcal del Ripollès. El finançament està tancat, el projecte està aprovat i en aquests moments s'està licitant les obres. Per tant, jo crec que també durant el 25 veurem com comencen les obres d'aquest tram de Via Verda i jo diria com quasi bé comencen i acaben les actuacions de connexió a la trama urbana. Per tant, ja t'estic explicant molts projectes que també han de començar i acabar durant el 25. I també tinc entès, tenen un projecte d'il·luminació d'un tram, també? Sí, aquest fa temps que en parlem. En aquests moments també s'està licitant. I es tractaria de posar llum des de Sant Joan fins a Lleudet, seguint la Via Verda, i també posar llum al tram de la Via Verda, en aquest cas de la ruta del ferro i el carbó, quan arribes a Sant Joan. De fet, una reivindicació de veïns que utilitzen la Via Verda doncs, més cap al tard i personalment sempre he pensat que pot ser molt interessant. És veritat que no són actuacions barates, em sembla que una puja uns 80.000, l'altra passa dels 100 i pico de mil euros, vull dir que són diners, i no s'han acabat fent fins que no hem tingut el finançament, com sempre passa. I, per tant, també a través de les subvencions europees del Planes, el Consorci de les Vies Verdes està directament traient a licitació aquests enllumenats. Per tant, no som l'Ajuntament, sinó que és el Consorci. Parlem, ja que estem parlant d'il·luminació, d'una qüestió que ha posat sobre la taula aquests dies Esquerra Republicana de Catalunya, que es troba a l'oposició a l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses, ens diu preparant una moció per fomentar, per demanar un estudi tècnic que desveli quins han estat els possibles problemes que denuncien per al sector de la Coromina. Ells diuen que no s'expliquen les interrupcions que diu que hi ha en alguns moments puntuals durant els últims 3 anys. No sé si vostès se les expliquen, en tenen coneixement. Bé, de fet, com que nosaltres tenim una relació directa amb les empreses que fan el manteniment, és veritat que segueixes molt més de prop quines poden haver sigut les incidències quan ens cau un enllumenat. No? El que sí que és veritat és que aquests últims anys es va fer un esforç econòmic molt important per canviar totes les lluminàries del poble. Avui tenim totes les lluminàries amb llum LED. També es va fer unes inversions importants vinculades als quadres de llum. Avui tenim legalitzats tots els quadres de llum. I és veritat doncs, que, sobretot en dies que pot fer més vent, en dies que pot fer més humitat o pot ploure, ens cauen enllumenats.
És veritat que en alguns quadros de llum, a vegades, sigui perquè se'ns avisa de seguida, és més ràpid a pujar aquest diferencial. En alguns altres llocs, a vegades, pot costar més de saber-ho i, per tant, de reactivar o de pujar simplement el diferencial. En tot cas, ara, i a peticions del grup d'Esquerra Republicana, es farà un informe en què s'analitzarà l'estat d'aquestes línies i d'aquests quadros de llum, i en base a aquest informe, com ells sol·liciten, es faran les actuacions que corresponguin. La veritat és que, com que són enllumenats bastant nous, és difícil pensar que puguin tenir molts problemes. Això no vol dir que si n'hi ha algun, o en tot cas podem aplicar algun tipus d'inversió en algun quadre perquè no caiguin tan sovint els automàtics, penso que valdrà la pena fer-ho. Perquè és veritat que no té cap sentit que perquè plogui una mica pugui caure un diferencial i tot un carrer quedi sense llum. La veritat és que si podem trobar la manera de minimitzar-ho, de millorar-ho, ho hem de fer. I per tant, encara que nosaltres, amb les empreses que fan manteniment, hi som molt a sobre, la veritat és que més pressió a vegades també ajuda. Per tant, aquí, si som més que pressionem, per què no, potser també aquestes empreses ens aporten alguna solució o, en tot cas, veurem elles què diuen amb aquest informe que ens han de fer sobre el manteniment de... És a dir, sobre l'estat d'aquestes línies en base al manteniment que en fan. I encara sobre incidències puntuals, fa un temps vam assistir a l'esllavissada d'un mur al sector del Roser, ja està solucionat? Sí, la veritat és que ara només li falta una brana, aquí més o menys que la gent que ho coneix, estem parlant del carrer Vidabona, es va esllavissar degut a unes plogudes que finalment ho atribueixes a les plogudes, perquè finalment el mur acaba caient dies puntuals que plou. Això no vol dir que segurament si això passa és perquè el mur ja devia a poc a poc anar-se esllavissant d'alguna forma. La veritat és que aquest mur va començar, em sembla, el seu despreniment devia ser maig, més o menys, amb una ploguda important el mes d'agost va acabar com de caure. Nosaltres, durant aquest període, havíem redactat el projecte i havíem licitat ja les obres de tornar a fer el mur. Bé, finalment, ja el mes d'agost es van retirar les terres, es va refer el mur i, com et deia, en aquests moments només falta col·locar la brana, que el seu dia també va caure. Per tant, és un tema que a dia d'avui podríem donar-lo per resolt. Molt bé. I marxem cap a Llaudet, perquè en el seu museu d'aquest també projecte de remodelació es troben en l'última fase. En què consistirà aquesta última fase i quan creuen que els visitants en podran veure les novetats? De fet, fa molt de temps que parlem del Museu de Llaudet i, de fet, aquest ha avançat molt i pràcticament és visitable, també perquè a través de diferents línies també hem fet la part museogràfica, una part d'aquesta és digital i, per tant, ja tenim aquestes pantalles, ja tenim les projeccions, però, tot i així, en quant a l'obra, ens hi falta una última fase que també no només és una actuació a la part interior, sinó que també es tractaria de fer una actuació a la part exterior per anar deixant atractiu tot aquest espai, i ara precisament tenim a concurs el que seria la licitació d'aquest projecte, que és d'uns 280.000 euros, si no recordo malament, que ens venen finançats a través d'un POC-TEFA, que són ajudes europees transfrontereres, i per tant jo calculo que entre aquests últims dos mesos de l'any i dos o tres del primer trimestre del 25, aquesta última fase que nosaltres hem pensat convenient, simplement perquè tingui un bon desenvolupament al museu i pugui ser atractiu, etcètera, estaran acabades. La veritat és que és un projecte que hem hagut d'executar en moltíssimes fases, que jo crec que la suma de la inversió segur que oscil·larà sobre 1,5 milions d'euros. Aquí hem pogut posar recursos des del PEC, que són aquests projectes de competitivitat, també en fons europeus, i hem posat el POC-TEFA i vam posar un PIREP també d'un fons europeus que ens va pagar el 100%, i hem posat també 100.000 euros de fons de Planes, del Consell Comarcal, en temes de digitalització del museu. Bé, la veritat és que portem potser més de 2 anys a anar fent fases, a anar avançant, i bé, si Déu vol, el 25 ja es donarà per acabat el museu. Sumem els últims minuts del programa, els que dediquem per parlar de...
activitats futures, lúdiques i culturals, que hi haurà properament a Sant Joan de les Abadesses, en aquest cas, què ens espera? Bé, la veritat és que en pocs dies tenim un cap de setmana complet, amb el trial de clàssiques. Tenim també, el mateix cap de setmana, el diumenge, la ja tradicional Fira de la Carbassa, que ens porta moltíssima gent, i per tant, la veritat és que també llavors ens endinsem a un novembre realment ple d'activitats, molt vinculat al cinema, farem un cicle de Ferran Llagostera, activitats també del festival que es fa a nivell comarcal, del Transhumant, i bueno, ja pensant una mica en Nadal i tot el que comporta, no? Jo la veritat és que veig una tardor, a vegades dius, home, amb tanta activitat quasi com l'estiu, eh? La veritat és que arriba un moment que ja no tenim mesos, allò que dius, mesos amb més o menys activitats, sinó que realment s'estan mantenint una línia d'activitats tot l'any. A Sant Joan sempre diem que és gràcies no només a allò que planteja l'Ajuntament, sinó sobretot allò que se sumen les entitats i que t'acaben aportant quasi bé activitats cada cap de setmana, no? Per tant, bé, ens queden encara coses importants per viure i per disfrutar el que ens queda d'any. Sí, sí. Sense anar més lluny, aquest proper dimecres, a l'Hotel Abatissa, recentment remodelat, s'acollirà la primera edició del que han anomenat Cotour, per connectar turísticament el Ripollès. Quines expectatives té sobre aquesta jornada i el fet que es s'acolli a Sant Joan de les Abadesses. L'important és a la Batissa, no? Perquè, de fet, havíem parlat molt d'aquest restaurant-hotel de la Batissa, no? Ara, sort d'haver-lo set capaços de construir i de fer i d'adequar. Ara tenim ja un hotel-restaurant que funciona, que se gestiona correctament a través de la Fundació MAP, i que gràcies a tenir-lo podem acollir activitats importants com la que tu plantejaves, que no deixen de ser trobades en el sector, per donar a conèixer, evidentment, Sant Joan les Abadesses, perquè és el poble que l'acollim, però és també la comarca del Ripollès. I, per tant, el fet que es concentrin a Sant Joan tècnics, experts en turisme, sobretot en agències de viatges, amb gent que mou gent i que es pugui fer a la comarca, i a més en un lloc tan emblemàtic com en aquest cas és la Batissa Sant Antoni, jo també penso que això ja porta un plus de que la jornada segur que anirà bé, perquè les persones que participaran, i que moltes d'elles, evidentment, estan molt acostumades a aquest tipus d'actes, crec que quedaran molt encantades de la ubicació, d'allò que desenvolupa, i, evidentment, també d'allò que des del Ripollès els podem plantejar a nivell de turisme, que és moltíssima oferta, moltíssim producte turístic i de moltíssima qualitat. Per tant, jo penso que és una jornada molt ben plantejada, molt ben pensada, i que ens aportarà segur més visitants, o en tot cas visitants d'aquells que nosaltres sempre volem tenir, que no són aquests visitants més de públic familiar i persones que vulguin estar entre nosaltres uns dies i conèixer bé la comarca. Ramon Roquer, alcalde de Sant Joan de les Abadesses, moltes gràcies per ser aquí al plató de Televisió del Ripollès i respondre les preguntes del Davall Avall. Gràcies. Fins una altra. Molt bé, doncs els esperem en properes setmanes. Ara vindran alguns dies, tenim el Ripollès Avui dedicat a Ribes de Freser la setmana vinent, i ja saben, anirem saltant de vall a vall per descobrir l'actualitat municipal dels pobles del Ripollès. Els esperem cada setmana. Adéu-siau.